y seguim de festa. Ahir era el diumenge del Carnaval de Vinaròs. El bon temps també va acompanyar. El sol solet era ben evident. Primer que res, vam pegar una volta per les paelles de les comparses, en una miqueta de vent, però cadascuna d'elles ja anaven a posant els corresponents ingredients per al final tindre un bon sabor de boca. Per tant, matinal carregada de sa ambient comarcal i, com no, carnavalesc arreu del recinte de Vinaròs.